si plou massa és un desastre. Qui portarà la pluja a l'escola? Qui li dirà com s'ha de ploure? Al meu país, la pluja no sap ploure. Senyora alcalde en funcions, directora general d'Inclusió i Integració Educativa, regidora de Cultura, membres de la Corporació Municipal i autoritats, representants de l'Associació Cultural Escola de Percussió i Dolçaina 440 de Massanassa i del grup de danses Sant Roc de Paiporta, entitats a les que va destinada la recaptació d'aquest concert. Gràcies per acompanyar-nos. Senyores i senyors, molt bon dia a tots. Gràcies per compartir aquest matí cultural i solidari, aquest concert d'espectacle La Cultura Vilera per València. Avui, la cultura vilera s'uneix. Avui viurem possiblement un fet inèdit a la nostra ciutat, veure en un mateix escenari a totes les associacions musicals de la Vila Joiosa, no sols a l'escenari, també s'han sumat a aquest acte i hem pogut gaudir d'ells a tots els integrants de la batucada de l'agrupació musical Mediterráneo Bantú i també l'art fotogràfic que està a l'escenari, està en esta gala, en este espectacle, amb les imatges cedides per Jaume Galiana Cardona. Unió, però és que la causa bé ho mereix. Com deia Raimon, al nostre país la pluja no sap ploure. Fa 103 dies, en prop de 80 pobles de l'Horta Sud de València, la vida es va aturar. L'aigua es va emportar somnis, il·lusions, projectes i el més important, amics, pares, mares, germans, cosins. Un drama, un fet devastador que ens va deixar muts, en silenci, veient una realitat desdibuixada, en blanc i negre, com si no fora real, però que malauradament ho era. Moments esglaiadors per als que veiem o escoltàvem les cròniques a través dels mitjans de comunicació. No vull ni puc imaginar com seria per a ells, per a vosaltres, que avui ens acompanyeu en Massanassa i Paiporta i també en la resta de poblacions. Vull pensar, necessite pensar, que aquest blanc i negre s'ompli tènuament de color i aquest dolor amaina a poc a poc. Avui, la Vila Joiosa, a través de les seues entitats musicoculturals, canta i balla per València. Canta i balla per vosaltres. Comencem amb la rapsòdia valenciana del compositor Manuel Penella Moreno, interpretada pel quartet de corda Camerata Aitana i el grup de danses Almadraba.
La música i la dansa omplin aquest auditori de la mà d'agrupacions locals, agrupacions menudes, treballadores, entitats que començaren de zero amb il·lusió, treball i constància, gent del poble que en la seva tasca diària amb els seus esforços treuen endavant projectes culturals que fan saó en la nostra societat. Ells i elles, cadascú dels seus membres, són pilars fonamentals en la formació i en la programació cultural d'un poble. Col·lectius, societats culturals, com les dues entitats valencianes que ens acompanyen. A ells, la Dana se'ls van portar faristols, instruments, materials de treball, documentació, part material de la seva història. Però afortunadament, la il·lusió, les ganes de mantenir vives les tradicions i costums valencianes, la passió, l'amor a l'art en qualsevol de les seues expressions artístiques, és una flama que segueix encesa al seu cor. Art. Deia Rousseau que una ària imaginada per un geni i composta amb gust és una obra d'art quan l'interpreta una bella veu i un bon grup musical. Diu que en aquest moment, d'una manera imperceptible, la passió toca la nostra ànima en tots els sentits. Tenim una bella veu i un bon grup musical, així que deixem
deixem per uns instants, per uns moments, que l'art toque la nostra ànima. Aria e comi in lieta vesta, de l'òpera I Montecchi e Capuletti de Vincenzo Bellini. Per a la interpretació d'aquesta s'incorpora a la Camera Taitana la pianista Toni Llinares i la soprano Pepi Lloret.
Diuen que la unió fa la força, i és cert, junts som més forts. La dana ens va fer despertar el sentiment de col·lectiu i el de la necessitat que tenim un dels altres. Als pobles de nord i sud de València acudiren milers de voluntaris, rius i rius de persones que es desplaçaren fins a aquestes zones afectades, demostrant que quan estem junts, col·laborem i treballem en equip, podem fer coses extraordinàries. Moltes veus juntes, coordinades, es converteixen en una sola veu. La coral de Villajoyosa. La coral de Villajoyosa interpretaran, junt a la camerata gitana, en primer lloc, Mareta, Mareta. És una cançó de bressol valenciana, documentada des de principis del segle XVIII, que probablement prové de la localitat d'Aigües. I tot seguit, Va Pensiero, el cor del tercer acte de l'òpera Nabucco de Giuseppe Verdi. La coral de Villajoyosa, dirigida per Luis Coloma.
tot seguit amb aquest espectacle de la cultura vilera per València. En uns moments acompanyaran així a l'escenari la colla de dolçainers i tabaleters esolerios i el grup de danses Almadrava, dues entitats que, com el grup de danses Sant Roc de Paiporta i l'Escola de Dolçaina i Percussió 440 de Massanassa, mantenen fortes les arrels de la nostra cultura. El grup de danses Sant Roc va ser fundat en Paiporta el 1994 i és un grup de danses de folklore valencià, com balladores, rondalla i sobretot he llegit a les seues xarxes socials que sobretot té ganes de passar-ho bé, i això ens agrada molt. Diferents actuacions, misses cantades, balls en processons, actuacions en les festes de diferents pobles, però especial atenció a les danses de la Mare de Déu des de Sant Barats. Per la seva banda, l'Associació Cultural Escola de Dolçaina i Percussió 440 va néixer fa 10 anys a Massanassa per a dedicar-se a l'ensenyament dels instruments tradicionals valencians, la dolçaina i el tabal, amb el propòsit de preservar, promoure i promoure la música tradicional. Objectius semblants de les agrupacions valencianes i les que ja van acompanyar a l'escenari. Colles Valerios i grup de danses Almadrava.
cultural, recuperant balls, cançonetes i tot allò que ens és propi, són els seus objectius, com la Jota de la Vila, que va ser recuperada pel grup Almadrava l'any 1997 gràcies als testimonis d'Isabel Bou, Vicent Dalmoi i Àngela López Baello. Arrels, tradició, història d'un poble, el nostre. Amb vostès, la Colla Els Valerios, el grup de danses Almadrava, amb la Jota de la Vila. Ya sé que tenían ganas de alzarse a bailar, pero no he visto a ninguno por ahí. A ver si van animant-se. A veure com arribem al final. Va. Després d'esta Jota de la Vila i per continuar aquest concert espectacle, van ocupar els seus llocs en aquest escenari els membres de l'agrupació musical Mediterrània. Com
com saben, li hem anat recordant al llarg d'aquest concert aquest acte té una finalitat solidària. Avui encara s'han venut entrades a la porta, continuen les aportacions de fila zero i no s'ha fet el recompte total, però per suposat que en breu s'informarà a través dels mitjans de comunicació i xarxes socials de la recaptació final que s'entregarà a aquestes entitats culturals valencianes que ens acompanyen. Però aprofitant que tenim els representants del grup de dansa Sant Roc de Paiporta i de l'Escola de Dolçaina i Percussió 440 de Massanassa, l'Ajuntament de la Vila Joiosa i les diferents entitats culturals vileres volen lliurar-los un record d'aquest dia. Per tant, demanem la presència de representants d'aquests grups i de l'alcalde en funcions, Pedro Ramos, per favor. Les coses del directe és que en aquest moment, justament després de tot el concert, la representant del grup estava en aquest moment fora de l'auditori, fora de la sala de ruta que pugui dir, però ja està baixant i ja ve i ara els meus. Bon dia. En nom del grup de dansa Sant Roc de Paiporta i l'Escola de Dolçaina i Percussió a 440, volem agrair a vostès per acompanyar-nos, a la directora general d'Innovació i Inclusió Educativa i a tota la corporació municipal. Per a nosaltres és una gala especial. Des del moment en què es va cridar Marisa, la regidora de Cultura, no vam dubtar que avui estaríem ací. La seva presència no sols ens omple d'alegria, sinó que també reforça la importància de mantenir vives les nostres tradicions, aquelles que ens recorden qui som i d'on venim. No ho dubtàvem, però avui estem veient així la importància i l'elenc d'artistes que tenim de nord a sud de la nostra comunitat. Per a que els coneguem, encara que la presentadora ho sap molt bé, es faré un breu resum. El grup de dansa de Sant Roc de Paiporta naix fa 31 anys i al llarg d'aquests anys, i amb molt d'esforç, es va poder aconseguir tindre un corpus sencer. Cabuts, gegants, moma, cavallets, magrana, una rondalla encantadora que acompanya els nostres balls i que el dia 29 d'octubre es va quedar sense res. Tot va eixir per les portes de les cases de Paiporta, així com un munt de trajes i indumentària dels nostres balladors i balladores, a banda que molts d'ells van perdre les seves cases. En quant a l'Escola 440, este curs feien 10 anys que havíem començat al poble de Massanassa. Per a la nostra forma d'ensenyar instruments tradicionals, amb 3 professors qualificats en quant a formació i el més important, amb experiència als carrers i les places dels nostres pobles. Enguany comptàvem amb 27 alumnes que reben classes setmanals de forma individual i de consum. A partir del 29 d'octubre ho vam haver de deixar de costat, ja que enguany s'havien traslladat al poble de l'illa de Catarroja i estàvem en una de les escoles on fins ara ha sigut impossible tornar-les a classe. Agraïment des d'ací a l'Ajuntament de Catarroja que després de Nadal ens va reubicar a una altra escola del poble i vam començar a fer sonar les dolçaines i tabacs. Avui
Més que mai, és vital mantenir vives les nostres arrels, perquè som el pont que ens connecta amb qui som i amb aquells que han estat abans que nosaltres, fent poble. Esta gala, i amb les seves aportacions interessades de vostès, espero que sigui una reafirmació de la nostra voluntat de continuar endavant, de construir junts i d'honrar allò que ens uneix, la cultura. Agrupació Musical Mediterrani i Ateneu Musical de la Vila. Ben segur que sabeu l'esforç que costa mantenir i portar endavant les bandes de música com les vostres. Gràcies per posar-se les nostres sabates i contribuir a aquest augment. A vosaltres, membres de la Camerata Aitana i a la Correria Xollosa, quantes hores d'estudi, quants diversos instruments fan falta per escoltar els nostres clàssics i no tan clàssics, sense deixar que es perden les melodies. Gràcies per fer-ho com ho fan els músics, amb sentiment. A la solista Pepi Lloret, agraïment sincer per com ens ha fet vibrar. Colles, Valerios i grups de dansa salvadrava i sentiment. Què dir dels nostres instruments tradicionals, la dolçaina i el tabal? Es sentim identificats amb les vostres melodies i, per supost, els balladors i balladores que ganes que el grup de dansa Sant Roc de Paiporta torni a fer rodar les seues faldes i repicar les postisses. Gràcies. Per acabar, us diré que en estos últims 3 mesos he escoltat algunes persones majors del meu poble dir amb tristesa: jo ja no tornaré a veure el meu poble com era. O també tenim un poble bonic. I encara que aquestes paraules porten una veritat difícil d'assumir, creguem que podem esforçar-nos perquè, encara que no siga igual, siga paregut. La música als carrers, omplint les places amb les nostres danses tradicionals i amb la nostra música, retrobant-nos amb veïns i veïnes i sempre recordant aquells que ens van deixar per culpa de la gana. Sempre un record especial per a ells. Cada pas de ball i cada nota que sona és una forma de reconèixer-los i de mantenir viva la seva memòria. Més que mai és essencial mantenir aquesta connexió amb el passat, perquè les nostres tradicions i la nostra cultura són el pont cap al nostre futur. Perquè, com va dir Salvat Papasseit, qui perd els seus orígens perd la identitat. Que mai perdem allò que ens fa ser qui som. Gràcies per estar ací i per compartir aquest matí amb tots nosaltres. Moltes gràcies. Benvinguts. Després Marissa, en representació de l'Ajuntament, dirà unes paraules. Jo l'únic que vull dir és que la grandesa del poble es mereix per aquests actes de solidaritat. El poble valencià és un poble molt solidari i el Viler també estem al cap d'ella. Moltes gràcies per vindre. No aneu soles, aneu acompanyats. Gràcies a tots els artistes que estan fent un tan magnífic concert i per davant de tot, gràcies al poble de la vila per estar aquí. Moltíssimes gràcies per vindre, per les vostres paraules. Vos desitgem
el millor, que prompte estigueu ballant i ensenyant a l'Alçaina i el Tabal com Déu per a que la nostra cultura se visca brillant. La cultura vilera per València és el títol de la cita d'avui i ara anem a continuar-la amb un tema molt especial. Tema especial que s'anomena València, per l'agrupació musical mediterrània sota la direcció de David Domènech Lluc.
Stener y la soprano Pepi Lloret. Venen a ballar-nos i a cantar-nos una cançó que s'ha convertit en una icona del cant popular valencià, que va recuperar Pep Botifarra gràcies a la tia Mileta, una dona del poble de Barxeta. Un cant popular que ens recorda, en la seva lletra, que des de Xàtiva en la Costera va renaixer de les cendres el nostre país valencià. Estic segura que també des del fang tornarem a ressorgir el poble valencià. Mestre, quan vulga, malagueña de Barxeta.
Jo també he somiat en un món sense violència, ple de pau i llibertat, i també en un món sense llàgrimes, o sols llàgrimes d'alegria, que ens agradaria, de veritat. Sé que són somnis, però per què no somiar i que algun dia siga realitat? Omplirà a continuació aquest escenari la banda sinfònica de l'Ateneu Musical de la Vila Joiosa i la colla Els Valerios. Mentre van incorporant-se i parlant de somnis, fets realitats, m'agradaria demanar la presència d'una de les persones que va somiar i que ha fet realitat aquest espectacle. Ella ha estat al costat de cadascuna de les entitats musiculturals de la vila per a fer possible que la cultura vilera avui actuï per València. Per favor, la regidora de Cultura de la Vila Joiosa, Marisa Mingot. Buenos días, buen día a todos y muchas gracias por vuestra asistencia. En primer lugar, disculpar al alcalde de la Vila Joiosa, Marcos Zaragoza, a quien le hubiera encantado compartir este acto con todos nosotros, pero por cuestiones de agenda le ha sido imposible asistir. Hoy nos hemos reunido aquí no solo para disfrutar de un espectáculo cultural, sino para unir nuestras fuerzas en apoyo a la reconstrucción de nuestros pueblos valencianos afectados recientemente por la DART. Con el objetivo de recaudar fondos para dos asociaciones culturales de dos de los municipios valencianos afectados, como son el Grupo de Danses Sant Roc del municipio de Paiporta y la Escola de Dolçaina y Percussió a 440 de Massanassa. Todas las entidades culturales locales se brindaron a participar desde el primer momento, para aportar nuestro granito de arena, una pequeña ayuda para que puedan retomar su actividad con la mayor facilidad posible. Por eso quiero dar mi más sincero agradecimiento a las asociaciones colaboradoras, porque el trabajo, unión y dedicación de estos meses ha sido un ejemplo de solidaridad y cariño. Han dejado de lado cualquier prejuicio y se han volcado en trabajar para poder mostrar su mejor puesta en escena y que este gesto solidario pase a ser, sin duda, un evento histórico en Villajoyosa, en el que todas han compartido escenario. Con nosotros, la Vila ha demostrado una vez más ser un pueblo muy solidario. Nuestra cultura y especialmente nuestra música y danzas son bases de nuestra identidad. Vosotros, como parte de ella, no dudasteis en participar. No quisisteis faltar a esta cita para apoyar a entidades que, como vosotros, son un pilar fundamental para mantener vivas nuestras tradiciones. Gracias también a los representantes de estas entidades culturales, Grup de Danses Sant Roc del municipio de Paiporta y la Escola de Dolçaina y Percussió a 440 de Massanassa, por haber venido a compartir este evento con nosotros. Gracias. Y
como no, gracias a todos por vuestra asistencia. A nuestra querida presentadora Marta, gracias por estar siempre ahí. A las personas que se han implicado en la organización del evento, que son todos, en especial Alicia, María y Nando, gracias. Gracias a nuestros técnicos, que hoy también han colaborado de forma solidaria en este evento. I als protagonistes d'aquest acte, que són tots ells que han estat ací aquest matí. Agrupació Musical Mediterráneo, Societat Ateneu Musical, Colla de Dolçainers i Tabareters Els Valerios, Grup de Danses Almadrava, Grup de Danses Centener, Coral Villajoyosa, Camerata Aitana i la soprano Pepi Lloret. Este aplaudiment és per a vosaltres. Gràcies i sempre gràcies. Moixerana. Remolor de braços que alcen un cos, de les cames que busquen l'equilibri en un parell d'esquenes, l'esbufegada d'una pinya que s'alça. No es pot definir una moixeranga com una colla de gent que es reuneix i fa obres humanes, que vaya molt més. Són un conjunt de persones, sí, però venen de llocs diferents, pertanyen a diverses classes socials, tenen edats variades i no pensen ni parlen de la mateixa manera. La bellesa de la dansa resideix en el fet que tot i aquesta diversitat, el sentiment és de total germanor, una mentalitat de juntera, de comboi, que fa enlairar-se qualsevol estructura de carn i ossos. La confiança l'uns en altres és la clau per assolir l'actitud de tots a una. És l'única manera d'eliminar la por a caure, a fallar, saber que té una família al voltant que farà l'impossible per evitar la caiguda. Hi ha lloc per a la pena, per a l'angoixa de veure que l'equilibri o les forces fallen i cal esfondrar la construcció per a fer-la renaixer. Però hi ha el sentiment d'alegria i eufòria quan veuen que al capdamunt de la torre que han alçat tots junts ja està coronada per un xiquet. De qualsevol manera, tant l'èxit com el fracàs és col·lectiu, perquè a la moixeranga no hi ha individualitats. Amb la Dana van brotar fonts de solidaritat que ens van recordar que al poble valencià tampoc hi ha, o no ha d'haver, d'individualitats, que el poble valencià plora i riu tot plegat. Amb vostès, Moixerangues al cel, rapsòdia de Juan Carlos Sempere Gomboy, inspirada en els balls de la processó de la Mare de Déu de la Salut d'Algemesí, amb la banda simfònica de l'Ateneu Musical, Colla Valerios i Grup de Danses Centener, dirigits per David Payà.
Thank you.